El correfoc de la Festa Major arriba a la 37a edició i per celebrar-ho han incorporat una bèstia nova a la família, el porc. La nova bèstia va cremar acompanyada dels diables del Clot, del Tolc i dels diables de Barberà del Vallès. El correfoc va acabar a la plaça del Mercat, on tot just després es va procedir a la lectura dels versots. I pujant al taller de la Dolors, pels detallets del porc batallant...